Estan tocant les 9 de la nit, que és el moment que estem gravant aquest reportatge. Serien les 9 del vespre perquè veieu que encara hi ha sol aquí, que s'està, doncs, en aquests moments amagant el sol, però encara tenim una estoneta més de clar. Bé, estem a l'església de Sant Cugat de Salt, el temple primitiu, el més antic de Salt. N'hi ha dos aquí d'esglésies. Doncs el més antic és aquesta, la Sant Cugat de Salt, patró, conjuntament amb Sant Jaume de la població. I això és el Pedró, un lloc que un servidor quan era petit venia aquí a jugar. I aquí molt a prop hi ha Can Llibori, em deien a Can Llibori, cap aquí hi ha una casa, doncs que tenien vaques, aquest carrer d'aquí. I un servidor que quan era molt petit, vivia al carrer Llarg, que és aquest d'aquí, cap al fons, que antigament es deia carrer Hernán Cortés. Jo vivia amb els meus avis quan era molt petit i després quan ja vivia en un altre lloc i estava moltes estones allà. Doncs anava amb una marranxa de llet i veníem aquí a buscar-la, Això seria impossible, no? Teníem vaques aquí a Can Llibori acabades de munyir la llet, doncs les vaques acabades de munyir, doncs venien llet boníssima. Bé, des d'aquí, festes i tradicions catalanes, des del Pedró, des de la plaça de l'Església. Bé, hi ha moltes festes, per exemple, a Santa Cristina, el 24 de juliol, que hi ha una processó marítima molt important que es fa a Lloret de Mar. També hi ha la romeria dels fanalets de Sant Jaume, a Lleida. La cucafera, que és una de les bèsties del bestiari popular molt coneguda, que surt amb un correfoc a Begues. La festa dels Elois, a Berga. Sant Anna, no ens n'oblidéssim, el 26 de juliol. La missa de les Santes a Mataró, el 27. O Sant Nin i Sant Non, el 30 de juliol, que és una festa molt important, jo us la recomano, que es fa a Arles i que hi ha la tomba màgica que va sempre degotant aigua. Hi ha un vídeo en el meu canal de YouTube que en parlem. Festes i tradicions catalanes us el recomano des de la plaça de l'Església de Salt, des del Pedró.